They're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. Pues ara, els primers dies de Setmana Santa, hem anat a Roma amb la família del Joan. Hem anat amb avió, amb el Bruc, s'ha portat prou bé. I vam sortir d'aquí amb un bon horari, que en principi era un bon moment perquè el Bruc estigués dormint durant el vol, però va dormir, em sembla que va dormir com 10 minuts just abans de pujar a l'avió i després ja va estar despert. El moment més conflictiu ha sigut quan t'has d'acordar el cinturó per enlairar-te i no t'enlaires perquè hi ha cua o el que sigui i has d'estar allà. Per ell encara és un espai de temps que no acaba d'entendre el que està passant i per què no es pot bellugar, per què no pot agafar la safata i baixar-la i pujar-la tot el rato. I em sembla que aquests moments ens els haurem de menjar fins que ell acabi entenent una mica com va això. Però després d'això, quan ja es pot bellugar pel passadís i tal, bastant bé. Now look, Eve, you can stay if you want to. I'm not going to keep George waiting. Hola! Pues al viatge hem anat amb el Carles, que ha sigut el líder del grup. A ell li agrada molt tot dels viatges i planificar viatges. Ara està planificant un viatge de no sé quants mesos per Europa per quan es jubili. Que abans de marxar ens va fer un dossier amb les 100 coses que havíem de veure de Roma i crec que al final n'hem fet 60-70. I portava tot preparat, portava allí tot de fulls de totes les coses que havíem de veure. Per això anàvem també en plan taca. I ha sigut molt divertit perquè és un tio amb molta empenta i que ha tirat molt del grup. I no sé, això va ser un company molt guai de viatge. Després hi ha la Rosa, que és la seva dona, que és supermaca. I la Neus, que és la seva filla. Que besta! Ui, quina pudor! I ma mare i mon pare. La Nuri, que és la mare del Joan, que és l'àvia del Bruc i que és una gran ajuda en el cuidador del Bruc perquè sempre li encanten els nens, li encanta el Bruc i sempre estan pendent d'ell, igual que l'Enric, que és el seu avi. El cap no, el maletó, però és un poco... També hem anat amb l'Albert i la Roser, que són uns cosins de la Nuri i res, molt divertit perquè ells també han viatjat molt i els agrada molt passejar. A més mola perquè fan com molt bona parella, el Carles i la Rosa i l'Albert i la Roser. Em sembla que és un grup prou divertit i que no sé, que els hi tinc molt carinyo, la veritat, a tots. Allà a Roma vam estar en un apartament... És modernista? Un pis gran, Com un palacete colonial, així, com... un rotllo modernista a la italiana. Però era prou xulo i hi havia prou espai com perquè un grup gran com érem nosaltres poguéssim estar allí i poguéssim estar prou bé. El teníem al Trastevere i jo no havia estat abans i la veritat és que m'ha agradat molt aquest barri perquè és bastant pintoresc. Bueno, el primer dia va fer mal temps, vam intentar anar a un mercadillo que no el vam ficar perquè plovia i tal. Després em sembla que va ser quan vam baixar a la Piazza del Popolo. I no sé si aquell dia vam veure alguna cosa. Després vam anar al Coliseu. Clar, quan vam anar a veure la Fontana di Trevi i clar, allò és
és una plaça molt petita, plena de turistes, però va molar perquè quan vam arribar estaven traient les monedes amb una aspiradora i no hi havia ni les fonts d'aigua ni res. I quasi que em va molar més veure com recollien les monedes amb l'aspiradora que no haver-ho vist allí en la fiesta del selfie. Pues un dia vam anar al Vaticano i just abans d'allà, davant del Castello de Sant'Angelo, hi havia unes atraccions d'aquestes de fira. El Bruc no havia pujat mai als cavallitos, em sembla que ton pare l'havia intentat portar allí a Belvitge una vegada i no va voler pujar. I el vam pujar i el tio s'ho va passar superbé. I va molar perquè vaig anar a buscar pasta per pagar-li una volta i quan vaig tornar el Carles ja havia comprat com 4 voltes dels cavallitos i va estar allí mogollon de ràpid. Quan va veure que el cavall es movia amunt i avall va fer una cara de uau, superxulo. Petit! I no sé, li va entrar molt bé i va ser un moment molt xulo. Vam estar-nos bellugant per molts llocs sense veure el Tíber i tenia la sensació de ciutat rara i quan la vam veure des del riu crec que és quan vaig començar a entrar-li al rotllo de la ciutat. I el color, no?, de tot Roma, que és aquest com un color taronja, ocre, com molt característic, que no recordava, m'ho havia oblidat i ha sigut com, ala, és veritat. El primer moment i no m'ho esperava gens perquè ho he vist amb 1000 fotos i he vist en 1000 llocs i pensava que era un lloc que no em faria ni fu ni fa, i va ser la plaça d'Espanya, que no sé, em va molar molt arribar allà dalt i a més no havia pensat que al Bruc li encanta pujar i baixar escales i era com el lloc perfecte per estar amb ell un rato llarg, tranquil, que ell anés baixant, se sentava a l'escala i anava baixant i a la vegada, no sé, ho vaig veure com molt amples, es veien les terrasses de Roma amb molta... recordo com molt verd a les terrasses i crec que és un lloc que em va molar molt. Una tarda vam deixar el nen amb la família i vam anar a passejar el Joan i jo sols, que va ser molt guai. I després vam anar a sopar a un lloc, bueno, amb un restaurant bastant molon, que es diu La Retrobotega. Un restaurant una mica del pal, però com que a tu i a mi ens agrada una mica aquesta història, llavors no, va estar molt bé. A més, ja feia temps que no anàvem a cap lloc així. Va ser com l'últim dia que estarem sols sense el nen. O sigui que també va ser un comiat guai. Què passa, hermano? Quines entrades? I no deixen baixar baix? Crec que en 4 o 5 dies que hem estat més que suficient. Crec que hem anat molt ràpid, primer perquè teníem molt poc temps i volíem veure moltes coses. L'únic que ha sigut una mica incòmode anar amb el nen, amb el cotxet, pel centre, perquè hi ha moltíssims cotxes. Ha hagut moltes estones que l'hem hagut de posar el cotxet quan ell no volia anar al cotxet, però perquè era la manera més fàcil de guanyar metros sense tindre'l parat. Ell realment estava flipant perquè, clar, és el centre d'una ciutat, hi ha gent tocant música aquí, hi ha gent que et ven coses allà, llavors el tio estava... clar, doncs tot li interessava, li semblava guai. A bailar. Molt bé, Bruc. I crec que el nostre ritme de viatge serà molt diferent. Crec que quan estiguem nosaltres 3 serà més fàcil perquè anirem més al ritme del nen i serà com més lleuger tot. Is that your idea of fun? I want to be with people. Els italians molt bé. Jo tenia el prejudici que igual els italians quan els veus aquí a Barcelona són una mica... que parlen molt fort i que es fan notar molt i tal, i amb el nen tothom flipa molt amb el nen i li diu coses i els fa molta gràcia. Va aprendre a dir ciao i feia ciao, ciao al Bruc i va ser bastant divert perquè tots els italians molt amables. O sigui que em retracto amb els italians, em caia molt bé. Ciao, ciao!
ara, clar, hem tornat i queda molts pocs dies per marxar, queden 10 dies. Llavors marxem el 2 de maig i l'1 de maig, que és festiu, volem fer el comiat amb tota la penya llavors. Però encara no hem convocat a ningú i no sabem si la gent tindrà disponibilitat. Però bueno, els que puguin vindre que vinguin i així li diem adeu a tothom de cop i hasta luego.